Us agraden les groselles? Doncs avui en farem melmelada. Per cada quilo de groselles necessitarem uns 350 grams de sucre i mitja poma ratllada. Per començar les desgranem i per fer-ho ens anirà molt bé si ens ajudem amb una forquilla. Un cop desgranades les rentem bé i les deixem escórrer. Preparem una cassola i posem les groselles, afegim el sucre, remenem i ho deixem unes 4 o 5 hores a la nevera. També ho podem fer la nit anterior. Passat aquest temps, afegim la poma ratllada, ho remenem i ho comencem a coure a foc suau. Mentre agafa temperatura lentament, ho anem remenant amb les varetes. El temps de cocció per un quilo de groselles és aproximadament de 25 o 30 minuts, però dependrà del grau de maduresa de la fruita, del foc, de la cassola que utilitzem. Hi ha molts factors. Els pots han d'estar ben nets i si no els volem escaldar, els podem posar al forn a 120 graus durant 10 minuts. I quan estigui cuita i tingui una textura similar a la que veieu a les imatges, parem el foc, la deixem refrenar només una mica i la passem per la batedora. Seguidament ja podem envasar. Omplim els pots fins dalt i els tapem. Ara tenim dues opcions. Si els deixem refredar cap avall, també faran el buit i se'ns conservaran un parell de mesos. I la segona opció, fer el bany maria durant 30 minuts i així es conservaran almenys un parell d'anys. Entre pot i pot hi posem un drap de cuina per evitar que el bullir es trenquin. Hi posem aigua fins que cobreixi les tapes. Quan comenci a bullir, comptem 30 minuts. Parem el foc i ho deixem refredar a la mateixa olla. I ja la tenim. La podem prendre amb iogurt, amb gelat, amb torradetes, en podem fer pastissos i tota mena de postres. No marxeu sense deixar-nos un like. I si encara no us heu subscrit, feu. D'aquesta manera contribuïu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.